Bon dia a tots. A la localitat d'Alcalalí són les 11:30 del diumenge 16 de juliol del 2023, en compliment del que disposen els articles 195 i 195 de la Llei Orgànica 5/85 de 10 de juny del règim electoral general i l'article 37 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, aprovat per Reial Decret 2568 de l'any 1986, i a l'efecte de procedir a celebrar la constitució del nou Ajuntament d'Alcalalí, a la vista del resultat de les eleccions municipals celebrades el passat dia 28 de maig del 2023 per a la renovació de la totalitat dels membres de les corporacions locals, reunixen el senyor i senyores regidores que a continuació enumere. En primer lloc, la senyora Yolanda Molina Tolsma, el senyor Juan Carlos Esteve Escrivá, el senyor Gustau Vicens Montserrat, el señor Francisco Miguel Costa Llàcer, la señora Laura López Chesa, la señora Pilar Pastor Cruz, el señor Salvador Pons Mestre, el señor Marcial Ferrer Ribes i, finalment, la senyora Yolanda del Carme Miró Gómez. Han assistit tots els regidors electes, amb la qual cosa, i seguidament, i una vegada aquest secretari dona fe de l'acte i declara oberta la sessió, de conformitat amb l'article 195 de la Llei Orgànica 5/85 de 10 de juny del règim electoral general. I, atenent al que disposa aquest article, es procedeix a constituir la mesa d'edat. Així, la regidora electa de major edat, la senyora Pastor Cruz, i la regidora electa de menor edat, la Laura López Chesa. Constituïda en este moment la mesa d'edat i havent-se pres prèviament les mesures precises segons disposa l'article 36.2 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic d'Entitats Locals, aprovat pel Reial Decret 2568 de l'any 1986, vull fer constar que aquesta secretaria, abans d'aquest ple extraordinari, ha posat a disposició dels regidors electes tota la documentació referent als justificants de les existències en metàl·lics i valors propis de la corporació dipositats tant a la Caixa Municipal com a entitats bancàries, i, igualment, ha posat a disposició dels regidors electes la documentació relativa a l'inventari de béns de la corporació. Seguidament, aquest secretari dona lectura de totes les credencials que m'han estat lliurades acreditatives de la personalitat dels regidors. Vull dir que he comprovat totes les credencials i puc dir que totes les credencials són correctes. Així mateix, vull afegir que he comprovat prèviament a aquest acte que tots els regidors electes han formulat les declaracions referides a l'article 75.7 de la Llei 7/85 de 2 d'abril reguladora de les bases de règim local, d'acord? I tot seguit també han signat un document on no els afecta cap causa d'incompatibilitat sobrevinguda amb posterioritat a la seva declaració com regidor electe. Per tant, i tenint en compte que es complís l'exigència de l'article 195.4 de la Llei Orgànica 5/85 de 9 de juny del règim electoral general i de l'article 37.4 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, i que concorren a aquesta secció la majoria absoluta dels regidors electes, es procedeix al compliment del requisit legal previst en l'article 108.8 de la Llei Orgànica 5/85 del règim electoral general de prestar jurament o promesa. El jurament o promesa es realitza utilitzant la fórmula prevista en el Reial Decret 707/1979 de 5 d'abril, reguladora de la fórmula per a presa de possessió de càrrecs o funcions públiques.
Així, diu la fórmula correcta és jure o promet per la meua consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Així doncs, senyora presidenta, pot vostè, una vegada elegit la fórmula, pot preguntar a tots i cadascun dels regidors si presten el seu jurament o promesa a la Constitució. Sí. ¿Vostè li pot preguntar? Sí. Buen día, buenos días. Primero de todo, dar las gracias a todos los asistentes, a todos los que habéis podido venir. Para nosotros es un motivo de satisfacción muy grande estar rodeados de la parte del pueblo que ha podido estar aquí. Y yo voy a aprovechar un poco esta situación favorable para pediros a todos que nos sentiríamos muy orgullosos, muy respaldados y muy queridos si encontráramos una gran participación del pueblo, de vosotros, de los que habéis podido venir, de algunos que no están aquí pero podrán venir más adelante. Pues me gustaría que sí que vinierais a los plenos que se van a ir celebrando durante estos 4 años que tenemos por delante. Vamos a realizar todos un trabajo importante, tanto los que estén en el gobierno como los que estén en la oposición. El trabajo siempre va a estar pues, enfocado al bienestar del pueblo. Con lo cual, si venís a los plenos, vais a saber desde el instante cero todo lo que se va a proyectar a hacer, todo lo que cada concejal opina sobre eso. Vosotros también podéis participar. ¿Por qué? Porque sabiendo lo que se va a hacer, siempre podéis contactar con el concejal, con el ayuntamiento, con cualquiera de nosotros, darnos ideas que son importantes y un poco pues lo que yo quiero transmitiros es que lo que me gustaría es que aquí se hiciera pueblo, pero un pueblo unido. Así, sin más, todos. Esto es la casa de todos, no de unos privilegiados ni de los unos ni de los otros. Es la casa de todo el pueblo. Y cualquier problema que pueda tener cualquier ciudadano se tiene que solucionar aquí. Y sobre todo, que lo que salga, el que quiera saber algo, que venga a los plenos, porque así no se lo van a tener que contar. Y no va a tener noticias distorsionadas, las va a tener de primera mano y con la libertad de que cada persona las piense y actúe en consecuencia con su libertad. Por mi parte, nada más. Muchas gracias a todos por haber asistido. Y ahora tienes que demanar el juro prometo. Vamos a ver, vamos a ir preguntando. Señora Yolanda Molina Tolsma, ¿jura o promete? Sí, prometo. Siguiente. Sí. Señor Juan Carlos Esteve Escrivá, ¿jura o promete? Sí, prometo. Señor Gustavo Vicens Montserrat, ¿jura o promete? Señor Francisco Miguel Costa Yacer, ¿jura o promete? Sí, prometo. Señora Laura López Chesa, ¿jura o promete? Sí, promet. Senyora Pilar Pastor Cruz, jura o promet? Prometo. Señor Salvador Pons Mestre, ¿jura o promete? Sí, prometo. Señor Marcial Ferrer Ribes, ¿jura o promete? Sí, prometo. Yolanda del Carmen Mirolo Gómez, ¿jura o promete? Sí, juro. Doncs bé, havent-se donat compliment al que disposa l'article 195 de la Llei Orgànica 5/85 de 19 de juny del règim electoral general, sent les 12:35 hores, la presidenta de la mesa pot declarar constituïda el Ayuntament d'Alcalalí. Se abre la sesión constitutiva de la nueva corporación municipal. Señor secretario, tiene usted la palabra. Gracias.
Posteriorment, i d'acord amb l'article 196 de la Llei Orgànica 5/85 de 10 de juny, la presidenta de la mesa preguntará a los regidores que encapcelen si mantienen su candidatura a alcalde. Señora Yolanda Molina Tolsma, ¿mantiene su candidatura? Señor Salvador Pons Mestre, ¿mantiene su candidatura? Pilar Pastor Cruz, ¿mantiene su candidatura? Perfecte. Després de la seva acceptació queden proclamats els candidats i anem a triar com a forma de votació els regidors electes el sistema de votació ordinària, és a dir, a mano alzada, d'acord amb l'article 101 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals aprovat per Reial Decret 2568 de l'any 1986. Distribuï-se les votacions de la següent manera. Anem a demanar els votos, primer per a la candidatura de Decidís, després la candidatura que més vots ha obtingut en les passades eleccions del passat 28 de maig, que és la del Partit Popular, i finalment la candidatura de Compromís. Entonces anem a demanar votos per a la candidatura de Alcalalí Decidís que encapçala la senyora Pilar Pastor Cruz. Votos, un voto. En segon lloc, anem a demanar els votos per a la candidatura del Partit Popular que encapçala el senyor Salvador Pons Mestre. Votos. I finalment anem a demanar els votos per a la candidatura de Compromís per Alcalalí, acord per guanyar, candidatura que encapçala la senyora Yolanda Molina Tolsma. Votos? 5 vots. En conseqüència, i a la vista del resultat de la votació, en ser el nombre de regidors 9 i la majoria absoluta de 5, vostè com a presidenta d'edat ha de nomenar a la señora. Sí. Como presidenta, declaro que ha salido elegida como alcaldesa la señora Yolanda Molina Tolsma. Tot seguit i de conformitat amb l'article 18 del Reial Decret 781 de l'any 86 de 18 d'abril pel qual s'aprova el text refós de les disposicions legals vigents en matèria de règim local i l'article 42 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, procedís a donar lectura de la següent fórmula d'acatament de la Constitució que diu així: senyora Yolanda Molina Tolsma, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa presidenta d'aquest Ajuntament amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Sí, promet. Realitzat el document, queda proclamada alcaldessa de l'Ajuntament d'Alcalalí. El bolso, Pilar. Ahora cedes el turno. Bon dia a totes i tots. Avui és una jornada important per a l'Ajuntament, pel poble d'Alcalalí i per a la democràcia. Primer, vull cedir la paraula als membres de l'oposició per si volen dir algunes paraules. Vamos a ver.
Desde la formación política Alcalalí Decidís, damos las gracias a los vecinos que nos acompañan en la formación del nuevo gobierno. Felicitamos a la señora alcaldesa, como tenemos que hacer, y muy especialmente a nuestros votantes. Asumimos nuestro lugar en la oposición y deseamos que la legislatura se centre en buscar acuerdos. También pedimos que tanto los concejales como el pueblo estemos informados de los proyectos, contrataciones, futuras mejoras, gastos y etcétera. En general, pedimos máxima transparencia. No somos enemigos, somos colaboradores elegidos por el pueblo y con los mismos derechos y deberes que el resto. Aportaremos ideas y también críticas constructivas. Nuestra mano estará tendida, pero nuestro trabajo es de control. Visca Alcalalí. Bueno, nosaltres des del Grup Popular volem donar-te l'enhorabona com a nova alcaldessa i nosaltres estarem en l'oposició i esperem tindre comptar que compteu amb nosaltres per moltes idees i que puguem contribuir en la millora del poble. Ara vull cedir-li la paraula a Maribel Molina, l'alcaldessa del Canvi. Bon dia a totes i tots. Avui per a mi és un dia d'alegria. Molts m'heu vist pel carrer i m'heu dit quines ganes tens, quina alegria te sabeu, Maribel, i no és veritat. Bueno, sí, un poquet. Bueno, però per a mi és un dia, com he dit, amb molta alegria i simplement per a donar les gràcies. En primer lloc, donar les gràcies a tot el poble d'Alcalalí per haver confiat en mi en aquests 8 anys. La primera legislatura va ser una legislatura complicada, però que es va reiterar en la segona legislatura i va ser una victòria per a mi molt important i que el poble, i he d'agrair al poble els seus vots i el seu recolzament. Per tant, moltes gràcies, poble d'Alcalalí, i a la volta vull demanar disculpes per tot allò que he pogut fer malament. En segon lloc, vull donar tanmateix les gràcies a tots els treballadors de l'Ajuntament, dels quals he après molt. Estar rodejada de tan bona gent i tan vàlida, doncs no té preu. El dia a dia a l'Ajuntament ha sigut per a mi molt més fàcil. Donar les gràcies a la meva família i als meus amics per estar al meu costat incondicionalment en els bons i no tan bons, que han sigut uns quants els moments que he passat ací. A la família Compromís, que estem tots ací per ahí fora. Gràcies, companyes i companys. He après molt de vosaltres, tant a nivell polític com a nivell personal. I ara vull mencionar a 2 regidors que han format part del meu equip i ara avui també cessen. Elies, gràcies pel teu suport i les teues paraules quan les coses no anaven tan bé. Eres un treballador incansable. Com diria la gent major, eres condidoret. I sobretot donar-te les gràcies per fer de la nostra escola, junt amb els grans professionals que estan amb tu, un referent a la comarca. Gràcies, Elies. I a tu, Josep, què dir d'aquell xic de 21 anyets, que encara no sé si em vas triar tu a mi o el vaig triar jo a tu. Els dos varen començar aquesta aventura. Quina sort he tingut de compartir amb tu aquests 8 anys de govern. Gràcies per ajudar-me a impulsar tots els canvis, que no han sigut pocs, i fer d'Alcalalí el poble que es mereixem. Tàndem polític perfecte. Vos estimes dos. Donar les gràcies també a Quico i a Gustau per al seu treball i el seu recolzament en tot moment durant aquesta legislatura.
i animar-los a seguir amb Laura i Esteve, benvinguts al nou equip, i estic segura que tots i tots fareu un treball immillorable en aquests propers 4 anys. Bueno, i ara vull acabar, com no podia ser d'altra manera, amb una dona valenta que estarà al capdavant d'aquest Ajuntament, que ha estat amb mi en estos 4 anys de tinent d'alcalde i que en els 4 primers anys va estar, encara que no directament com a regidora, sí que formava part de la gran família, com he dit, perquè jo em sent molt orgullosa de dir família, perquè és que ho som. Som més que un equip Compromís i hem estat estos 8 anys, encara que molta gent no directament així com a regidor està acompanyant-nos i fent costat. Jo no podia ni imaginar, ni crec que tu tampoc, que estaríem així les dues. Quin orgull i quina alegria fer este traspàs d'alcaldia. No s'ho podeu pensar, de dona a dona. Pense que aquest moment hauria de ser un espill per a les futures generacions, que han de sentir-se fortes i empoderades. Ànim, sort i força a la nova alcaldessa i a l'equip de govern. Visca el Calalí! Gràcies, Maribel, per aquestes paraules. Avui sento una gran emoció en ser anomenada alcaldessa del poble del Calalí, el poble que m'ha vist créixer. Un repte complex que assumisc amb determinació, compromís i moltíssima il·lusió. Vull començar donant les gràcies a les persones que van donar el seu vot a l'equip Compromís el passat diumenge 28 de maig. Una vegada més, en el nostre projecte i aconseguint de nou una clara majoria absoluta. Ens hauria agradat constituir-nos el 17 de juny, com van fer tota la resta de pobles, però com totes i tots sabeu, va haver una errada de transcripció en una de les actes, a la mesa de la Llosa. I des d'aquest moment, des de Compromís, hem fet tot el que estava a la nostra mà perquè els vostres vots i la voluntat del poble fora respectada. Vull afegir que la meva sorpresa va ser quan Salvador Pons i els 2 interventors del PP, Marcial Ferrer i Sàlvio Ferrer, es van negar a col·laborar activament per resoldre el més prompte possible l'errada i respectar així el resultat de les urnes. Tenim l'exemple d'altres pobles com Guadassuar, on havent patit el mateix problema, tots, i repetisc, tots els partits polítics han col·laborat amb transparència i honestedat. No heu estat a l'altura de les circumstàncies. Vareu esborrar la publicació del grup popular que vareu fer l'endemà de les eleccions felicitant-nos per la majoria obtesa. Vos heu negat a fer una reunió abans de festes per abordar el problema i evitar la crispació al poble. Heu tingut més d'un mes per a dir públicament que era una errada i vos heu dedicat a crear el dubte. Les inaccions, que són conscients, tenen la mateixa transcendència que les accions. Heu perdut la confiança del poble i la nostra també, i sense confiança no es pot treballar per millorar el Calalí. Per tant, el millor que podeu fer és donar pas a gent nova i honesta, capaç de refer la cordialitat a l'Ajuntament i al poble. Vull agrair el suport dels companys de Compromís i de tots aquells que heu estat involucrats perquè este projecte de poble continuï endavant. Moltes gràcies per la vostra implicació. Agraïs també a la meva família, que sempre està al meu costat recolzant-me en els bons i no tan bons moments. Soc conscient que el càrrec d'alcaldessa té moments molt durs i de vegades s'han de prendre decisions difícils. Ho he viscut molt a prop al costat de Maribel.
Vull agrair als antics regidors de Compromís, Josep i Elies, el seu treball i dedicació, però sobretot vull donar les gràcies a Maribel. Ha sigut una dona i una alcaldessa valenta. Avui iniciem una nova legislatura amb un equip de govern que combina l'experiència de Gustau i Quico, gràcies pel vostre treball, amb les ganes i il·lusió de Laura i Esteve, benvinguts. El nou equip de govern de Compromís serà un govern proper que continuarà treballant de valent per l'Alcalalí que tots es mereixem. Que visca la democràcia i que visca Alcalalí. Moltes gràcies. Per al·lusions vull contestar. Un minutet, un dret. Són les 12:55, s'ha donat la paraula i s'ha agraït, se tanca la sessió, són les 12:55, aunque això ho hauria d'haver fet, se tanca la sessió.